En Jordi té una experiència, una trajectòria com a empresari i com a consultor molt interessant i segur que al llarg de la xerrada anirà sortint, però jo li volia preguntar, en primer lloc, per què has escrit aquest llibre? Aquest llibre l'havia escrit perquè quan feia reunions, sessions obertes de reflexió sobre el futur de l'empresa familiar, tenia una demanda de donar el material. I aquí això va portar a pensar com presentar-lo i quins eren els temes que les famílies empresàries tenien que tindre en compte al planificar el seu relleu i la seva continuïtat. A qui va dirigit aquest llibre? A les famílies empresàries, i tinguem en compte que el 85% de les empreses de Catalunya són familiars i que la família empresària significa el 68% del valor afegit brut de Catalunya, que vol dir a la immensa majoria. Va dirigit als propietaris, treballin a l'empresa o no, actuals o futurs, i també als seus cònjuges o a les seves parelles. I també va dirigit als que treballen a l'empresa familiar, encara que no siguin de la família propietària, perquè entendre l'empresa els pot ajudar millor a entendre l'empresa familiar a la seva carrera professional. Molt bé. I una empresa familiar, amb què és diferent a una empresa, a la resta d'empreses? Què és el que fa que sigui diferent una empresa familiar? Una empresa familiar és familiar per dos motius. Per un costat, perquè hi ha una família que té la capacitat de prendre les decisions estratègiques. No cal que sigui tota l'empresa d'ells. No? Per exemple, durant més de 50 anys, IBM als Estats Units era una empresa familiar de la família Walton i només tenia el 5%, però els Walton, pare i fill, decidien què es feia i quina era l'estratègia. L'altre factor de l'empresa familiar és el desig de continuïtat. I si no hi ha desig de continuïtat, és una empresa familiar conjuntural. No? Perquè hi ha desig de continuïtat, de fer el relleu a la següent generació perquè continuï com a propietari de l'empresa i dels valors de la família, és que no estem en una empresa familiar. D'això del relleu, en el llibre hi ha una sèrie de parts en els que parles d'un tema que se'n diu el pacte successori. Per simplificar, el pacte successori és com un testament, però irrevocable. És a dir, un pot fer un testament i canviar-lo cada dia, i inclús el testament es posa l'hora en què es fa el testament, perquè es pot fer testament al cap d'una hora diferent canviant-lo. En canvi, el pacte successori és com un testament, però irrevocable, amb la qual es pot fer tot o part dels béns amb entrega immediata o posterior. I això, les empreses familiars catalanes ho tenen, aquest tipus de pacte? És nou i poques ho tenen, i el que dona sobretot és tranquil·litat en com serà la successió a la propietat quan es produeixi. Perquè avui dia la vida és molt llarga i poden haver molts canvis familiars i potser unes expectatives que en un moment el futur es poden veure canviar. El pacte successori això es blinda i els continuadors poden saber amb certesa, sense possibilitat de canvi, que allò serà seu. Quines són els temes claus? Quan has de prendre la decisió de si vendre l'empresa, si seguir, quins són els temes claus a considerar? El primer tema clau és que l'empresa sigui empresa, que sigui viable, que funcioni i que tingui perspectives de futur. Aquest és el primer tema. I el segon tema clau és que la família empresària tingui un motiu per continuar junts, per no segregar, per no vendre o tancar. Aquest diria que són els dos principals factors clau. Un és l'econòmic i l'altre és familiar. Una altra qüestió després és per continuar quins són els elements. És important per veure els possibles reptes que tindrà la família empresària, que ja es coneixen, moltes vegades s'ajorna a tractar-los, però saben quins són el relleu, són la liquiditat de les accions, és la incorporació d'empresa familiar, són els òrgans de govern. Aquests són temes que ja saben i es vol parlar-los amb tranquil·litat, amb ventilació, en una època en la qual hi ha sobretot un bon diàleg, perquè la base del futur de l'enteniment és el diàleg.
I amb aquests temes, tu ets consultor, també. Els consultors, què hi fan amb aquest tipus de processos? Sobre els consultors hi ha un acudit, que és el d'un pixapins que anava pel camp, i es va trobar amb un ramader d'ovelles, i li va dir, mestre, 120.000 quantes en té que em dóna una? I el ramader se va mirar amb tranquil·litat de baix a dalt i li va dir, val. Després d'una estona donant voltes i fent números del pixapins va dir 137, va agafar una i se'n va anar cap al cotxe. I llavors el ramader li va dir, ep, vostè és consultor, veritat? Com ho sap, va dir el pixapins. Molt senzill, ha vingut sense que ningú li demanés. Em vol cobrar pel que jo sé i s'estan portant el meu gos. Per tant, diguéssim, això potser és un resum de la visió que es pot tindre dels consultors moltes vegades. S'ha de saber una cosa clara. Ningú coneix l'empresa i la família millor que els que hi treballen a l'empresa i els que formen part de la família.